vegades, avui mos trobem a Roquetes. Què dir de Roquetes? El pot petit, la bona confitura. Jo tinc tantes anècdotes aquí, ara, el 80% no els podem contar. Us sabíeu que els hi va donar la independència una reina? Pues de reina a reina y tiro porque me toca, perquè avui la nostra entrevistada és ni més ni menys que la roquetera per excel·lència, la Catxel. A veure què mos conta. Col·lectiu Cultura presenta Varietés a les cantonades. Hem quedat a la Lira Roquetera, epicentre de la cultura d'esta ciutat. A veure què mos té preparat, perquè la conec i algo me temo. Montse, què fas? Hola! T'he trobat en pleno show, Sí, o una què? mica. Anava a dir, fem unes preguntes per a trencar el gel, però tu el gel ja les fem igual? Ja l'he desfet. Ja l'has desfet. Pim, pam, pum. Vale. Fred o calor? Fred. Escriure o llegir? Escriure. Carn o peix? Peix. Esmorzar o berenar? Esmorzar. Cridar o escoltar? Escoltar. Controlar o cuidar? Cuidar. Línia o cercle? Cercle. Lent o ràpid? Ràpid. Mostrar o tocar? Tocar. Provocar o agradar? Agradar. Sentemos? Ho sentiu. Sentemos. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. En qui xarro avui? Pues en qui vulguis. En quina de les dos? En quina de les dos? En la que vulguis que surti, queda aquí. La primera és Montse Marro. La primera és Montserrat Rosales. I qui és Montse Marro Sales? Pues una xiqueta de roquetes. Una roquetera. Sí. I la Catxel? Pues la Catxel és una personaje. És un personatge molt fort. Sí, sí. Un escut, també. Un escut. Sí. Des d'on naix este personatge? És una màscara, és una manera de revelar-te al món? Què ha sigut la Catxel? La Catxel ha sigut una creació, òbviament, de personatge, però de... Bueno, en realitat va ser un encàrrec que avui en dia agraeixo molt, no? És un encàrrec de ser mestre de cerimònies i a partir d'aquí va néixer el personatge de la Catxel, sí. Què admires de la Catxel? Uau! Moltes coses. Algo que voldria ser Montse de la Catxel? Potser admiro la seguretat de la Catxel. Sí, la seguretat. M'ha sorprès esta resposta, Sí. perquè jo conec a Montse més que a la Catxel Bastant i per a mi Montse és una persona molt segura. No. No, Interessant. sí. Sempre has volgut ser artista? Sí, sí, sí. Quan ho vas saber? Jo crec que sí, no és que ho hagi sapigut, no és una revelació d'un dia així, vull ser artista, no. No, ha sigut una cosa d'un procés molt natural. Sempre dic que ha sigut un procés molt natural ser artista. Recordes un moment que digues, jo he nascut per a fer això? Bueno, en aquest escenari he pujat moltes vegades jo, a l'escenari d'aquí de la Lira, i m'encantava. O sigui, hauré de dir que la primera vegada que vaig fer l'audició de cant vaig sortir plorant també d'aquest escenari. Sí, això? A veure, anècdota? Sí, perquè, bueno, és un escenari molt alt, te sents molt sola i clar, llavors tu en la coral pujaves amb més gent i jo sempre era la que més... no? Quan tocava el saxo sempre estàs més protegida detrás d'un instrument, però el no cant estàs tu sola, estàs tu soleta ante el peligro, no? Una mica. Sí. Treballes al món del cabaret. Ets mestra de cerimònies, ets vedet, creadora... Explica'm-nos als qui no sabem què és el cabaret, què hi ha dins de tot este món. Què és el cabaret? Bueno, un cabaret és un espai multidisciplinar,
bàsicament, on els artistes creem a partir de la nostra essència. És un espai molt lliure de creació, el cabaret, no? Tu pots explicar el que tu en aquell moment sentigues i cadascú se'n va al seu terreny una mica. I això és un espai lliure que la gent no et jutja, que avui en dia... Clar, perquè quan la majoria, podríem dir, de persones pensem en cabaret, pensem carn i cos. Bueno, una mica sí. Pensem en una cosa nocturna, una mica sensual, no? Què hi ha d'això? Hi ha alguna veritat detrás d'esta idea general? Bueno, al final, dins del cabaret està lo prohibit, no? No només lo sensual i lo sexual és prohibit. Parlar de coses com feminisme, com col·lectiu LGTBI, com és cada vegada menys, però hi ha coses de política, d'opinions, també és lo prohibit, llavors és un espai per a fer lo prohibit. I els cossos no normatius, quin espai tenen dintre del cabaret? Què has trobat tu en aquest sentit allí? Per sort, cada vegada hi ha més referents, no? Jo també, o sigui, veig més referents per a mi, no? En plan, uau, hòstia, esta tia, este tio, tal. Però venint d'una carrera tan normativa com és teatre musical, com és dansa, llavors jo sempre m'havia vist diferent, no? Perquè no tinc un cos normatiu, tot i que tinc un cos molt fibrat i molt fort, no? Però no és normatiu. Llavors, entrar dins del món del cabaret i veure que tant al cabaret com al burlesc les persones no busquen tant la normativitat, sinó l'expressió del teu cos, això a mi m'ha salvat una mica. Sí, sí. Que bonic. Que bonic, que alliberador, no? També dir, ostres, en la forma que tu sigues, la teua configuració és vàlida i pots dedicar-te a lo que tu te surtiga del catxel, mai més ben dit. En tot el que fas, jo sento que hi ha una marca molt personal, hi ha una personalitat arrolladora, ja sigui la Catxel o sigui Montse. Què creus que reivindica de cor i essència el teu treball en les coses que tu t'involucres? Jo reivindico, crec que de cor i d'essència, estimar-se. Perquè crec que és una cosa que costa i a tots, bueno, la primera, no? Anem en un món que estem més a fora que a dins. Total. I llavors, per a mi, jo llavors treballo de dins cap a fora. I això per a mi em connecta molt, al món i a mi mateixa. I es nota. Sí? No sé, tinc la sensació que hi ha alguna cosa molt connectat. Ai, que guai, o sigui, que bé. Saps per què? Perquè que guai que es nota. Això ja és d'amiguis total, però bueno. De conversa de cafè total. Mos donarem el luxe de poder-ho dir. Per a la gent que no està massa connectada al món del cabaret, explica'm-nos una mica, fes-nos com un making of. De què va per dins el cabaret? A veure... Què és interessant saber de tot aquest món? Què és interessant saber del món del cabaret? Com vos prepareu? Doncs com qualsevol teatre. Com qualsevol espectacle. Sí, és un espectacle, l'únic que passa és que hi ha això, no? Una mica desnudo, hi ha mamelles, hi ha culs, hi ha cars... Hi ha una certa normalització, per exemple, d'anamboles? Sí, claro. Però també hi ha una normalització d'anamboles dins d'un camerino de teatre o dins d'un camerino de dansa, al final... No, és que no crec que mos veiguéssim que estem en boles. Clar, però i el moment d'este en boles que no és entre els companys, sinó que ja és cap a un públic, hi ha un entreno d'això? Suposo que cadascuna té el seu procés, igual que tot. Per a mi, com una tècnica, suposo. Però ja et dic, jo crec que cadascuna té el seu procés i també saber, no totes ensenyem el mateix, o sigui, cadascuna té els seus límits i cadascuna ensenya les parts del cos que vol. O sigui, tinc companyes que fan integrals, tinc companyes que no es troben mai les pezoneres, tinc companyes que usen una braga més ampla, un tanga, un fil, llavors, i companys també.
Hi ha companys que només es posen una flor al pito, m'entens? Saps què te vull dir? Però això és... Vull dir que dintre del destape hi ha una zona confort també de l'intèrpret. Exacte. Al final és com portar peluca o no, pareix una tonteria, però potser la despullada sense peluca no és el mateix que despullada amb peluca. No sé, saps? Hi ha com... Cada artista passa el seu i té el seu procés. Jo és que no he tingut mai problema, llavors... No has tingut mai problema, de mostrar el cos, perquè crec que no és que m'estime i m'encanta el meu cos al 100%, però jo penso que mostrant-me a mi faig que la gent s'estime. Tornem a l'estimar-se. Quin tipus de públic creus que consumeix el cabaret? Avui en dia, dones de mitjana edat, i m'encanta. Uau! Sí. Increïble! Te prometo que no esperava aquesta resposta. O sigui, no l'esperava i té tot el sentit del món, a més. I per això treballo, o sigui, per aquest públic m'agrada treballar, a part. Uau, quina és la rebuda d'aquest públic? Què creus que venen buscant? Doncs, a part, hi ha molta sororitat dins del cabaret. Llavors, suposo que també es veuen... No? En el moment que també una persona mig despullada, perquè, ja et dic, de cossos diferents, dius, hòstia, doncs jo m'assemblo honesta, hòstia, l'altre diu, no, jo m'assemblo honesta, ai, està guai, quina energia, no? Jo el que rebo és, ho he dit a altres entrevistes, no?, que moltes vegades m'han vingut i m'han dit, buah, vente tu així, jo ara penso que, per què no, no? Per què no? O gent que ha sortit dient, buah, me vull apuntar a fer ara cabaret, vull provar el burlesc, vull provar ara dansa, no sé què, perquè crec que... I això és guai, ser espill i referent. Mos han venut molt la idea que la sensualitat té un cos. Sí. Molt a les dones. Sí. Llavors, trobar esta via d'escape, no?, de dir, ostres, que la sensualitat està en mi, més enllà de la forma que tingui el meu cos, i veure que hi ha un cos referent i ocupant un espai, fent allò que tu desitges, és alliberador. Sí, jo crec que sí. I és lo guai, no? Vull dir, que a mi m'agradaria... És catàrtic una mica, quan vas a veure un espectacle i dius, hòstia, és que jo volia fer això, però, jo què sé, a vegades te vetes, no? I de sobte no. Sí. Hi ha com un món que s'obri. I el públic del cabaret respira molt en tu, també. Saps? És com un bateguet. O sigui, més que... Sempre diem, no? Parlem del públic com una cosa, no? Sempre en teatre. Doncs en el cabaret encara és més una cosa, no? Perquè és més reduït, potser? I més connectat. O sigui, no hi ha quarta paret al cabaret. Clar, hi ha molta interacció amb el públic. Trenca la quarta paret? No, ja està trencada des del moment. Des del moment que m'he tret, Si tu has entrat per aquesta porta, tu ets part de l'espectacle. Mobiliari urbà. En sèrio, saps? Te coco. Claro. I el tema censura apareix dintre d'aquest ambient? T'has trobat mai en algun local que t'hagi dit no, això no? Sí. Vale. M'he trobat en un local que m'han dit mugrons, no? Pezonera. Ah, uau. Sí. Dintre d'este món, Sí. I per què creus? Sense saber tampoc la seva. Tampoc vaig donar-li voltes, vaig fer, ok? Millor no pensar-ho. Ja, a vegades te minges més local. Sí, va ser culpa meva perquè vaig preguntar, he de dir-te. Va ser culpa meva perquè vaig preguntar. Perquè si no hagués preguntat i potser ho hagués fet, hagués sentit i ho ha fet. Bueno, ara ja ho saps, per a una altra vegada. És que soc molt preguntona. Tinc això, i el bo i el dolent. Dintre del món cultural, on creus que està ara col·locat el cabaret? Underground màxim. Sí, o sigui, on està, continua estant. Jo crec que és fora de marges i una mica resilient, no? Encara. Sempre ha sigut així? Sempre ha sigut i m'agrada que sigui així, perquè crec que si no ho faria. T'anava a dir, potser allí resideix una mica la seva màgia, si fos més mainstream, justet, potser ja no tindria com la mateixa essència. És possible, però estaria guai que culturalment
se donés... És que no vull dir ni més veu ni més espai, però més... No sé com dir-ho. Sí, és que tampoc és agraïment, però també és una cosa cultural i és una cosa tradicional, en realitat. totalment. I més aquí. O sigui, jo què sé, me dius que estàs a Honolulu, doncs ok. Però aquí no, és raïl, és arrel, una mica. Si tu a algú que mai ha anat a un cabaret li haguessis de dir, vine, o sigui, com una espècie d'invitació, no? Algú que no ha anat mai o que sí? Que no, Que no. que no ha anat mai. Per què creus que hauria de trencar esta paret i dir... Jo li diria, vine que xalaràs. Vine que xalaràs. Vine que xalaràs. Bueno, és que a vegades hi ha com esta resistència, no?, Sí. en coses culturals que no has vist mai, de a veure què em trobo, no vull perdre el temps, no? Sempre juguem una mica en esta categoria. És que si pago entrada, pues, no? Ja espero certes coses. Però crec que el bonic del cabaret al ser una cosa multidisciplinar, òbviament que no t'agrada tot, no? Però el guai del cabaret és que hi ha molts artistes, no? O del burlesc, i llavors, dins d'un mateix espectacle, no sé, no vas a veure West Side Story, que és una història que te la conta durant 2 hores i mitja. I és la mateixa història, que tu, si els 5 minuts primers no t'agraden, te pots aixecar i marxar perquè és tot rato igual. Però, clar, això és, vale, ostres, aquest artista m'ha agradat, a veure qui ve després, i a part és molt... El cabaret és fresc, viu, àgil, i això té, no?, que estàs, oh, uau, i ara passa això, uau, i ara passa això, uau, una teta, uau, cool, uau, un senyor, uau. Saps? És lo xulo del cabaret, que no tens temps que quan acabes fas, uau, acaba de veure tot això, uau, acaba de passar tot això, vale, vaig a fer una cervesa. És dopamina, no?, que és el concepte de Sí, dopamina. Una mica, sí, clar. Que a vegades potser no la trobes només fent scrolling. I també és el que necessitem els artistes, o sigui, necessitem que criden i que estigueu, és el que dic, o sigui, és un mes el públic, però un mes dins, saps? Un mes de l'espectacle. I estic pensant, i que hi ha un tipus d'art que és xalador Sí, i és art. sí. Vull dir que a vegades pensem que l'art és cabeçón, que ha de ser sempre conceptual i abstracte i no he d'entendre res, i hi ha un tipus d'art que és així, I molt... que tu no saps el que jo faig a casa per arribar aquí, tampoc. Exacte. I que hi ha molt d'artisteo, Claro. molta tècnica en saber fer xalar la gent. Molta. També. I llegir el públic i saber que ell està agradant. Totalment. I canviar si no veus que no és la comèdia que els està agradant. Què hi ha d'improvisació dintre del cabaret? Perquè tu tens un espectacle muntat, però... Sí, a veure, quan estàs cantant poc hi ha d'improvisació perquè estàs allí i és el que hi ha. Però és més l'actitud que tu puguis arribar a tindre. Vale. Perquè hi ha gent que demana una cosa més sensual, hi ha gent que demana algo més... Vinga, que he vingut a xalar i és dissabte nit, saps? I hi ha gent que necessita algo més polit, perfecte i correcte. Llavors és llegir, és l'habilitat de llegir el públic, saps? Ara, clar, t'estic escoltant i estic pensant ja en la gent que mos escolta Vale. o que es vol dedicar a això. Vale. Perquè, clar, agafes referents i penses, ai, i com s'entrena aquesta habilitat? Si li haguessis d'explicar a algú que té curiositat. Pues entrenant. O sigui, fent molta Però és classe de experiència... teatre, molta classe d'impro, escolta activa, desapego, hi ha molta cosa. Sí, o sigui, hi ha una tècnica detrás de molts anys sèria. Molt sèria, a conservatoris, Claro, hi ha una tècnica detrás que després, no, ara diuen, no, fes això que tu fas, fes això que tu fas. Claro, Faig jo. és que això, ara parlo per les dos, m'apodero d'esta lluita, però a les que se mos veu xaladores i ditxaratxeres, a vegades se mos tatxa de poc professionals, també. És com, que jo tingui aquesta característica no vol dir que jo no sàpiga molt bé el que estic fent. I que no sàpiga disfrutar de lo que faig. També, que això és vida, també. Totalment. Déu-n'hi-do. Si haguessis de somiar en un cabaret per a les Terres de l'Ebre, com seria? Què imagines? Uau! Doncs mira, vaig a contar-te un somni que vaig tindre. Per favor. Vaig somiar que el mercat de Roquetes lo convertien en un cabaret.
Uau! Però va ser perquè vaig escoltar una cosa que el mercat la volien fer no sé què cultural i llavors aquella nit vaig ensomiar això. I llavors, bueno... I com era? Què tenia? Què tenia? Pues molt de vellut roig. Va dir unes bones cortines. Unes cortines, un escenari rodó, en llumetes en terra... Sí, sí. Sí, o sigui, sí. Llums liles així cruzades detrás... Bueno, és que vaig somiar-ho. Creus que les Terres de l'Ebre estan preparades per al cabaret? No ho sé. No ho sé, però crec que és molt caràcter ebrenc, un cabaret. Que poc s'ho pensen. Poc s'ho pensen. Jo crec que és més aquesta sensació de... És molt vatros, però vos fa falta viure-ho per a després reclamar-ho. Sí. I reclamar-ho com a vostre, també. Sí, perquè el cabaret és tradició, és tradició, reivindicació, xalera, bon humor i integració. Jo crec que els ebrencs som així. Jo no vull afegir res més. Vull fer-te les preguntes per acabar perquè crec que és monumental el que acabes de dir. Montse, un objecte que sempre t'emportes a totes les mudances. Sí, doncs una maleta. Però només les mudances, a tots els teatres també. Sempre vas en maleta? Sempre. Eres una vez? Una xica pegada a una maleta. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Ja ho veu, estimades, ser de les Terres de l'Ebre no mos limita a ser el que volguéssim ser. I Montse és un testimoni. Podem néixer, créixer i viure aquí i dedicar-nos a lo que mos done la gana. Preguntes ràpides per a fer un finiquitau a aquesta entrevista i tu contestes sense gaire explicació, si no vols. 3 paraules que et definisquen a tu, Montse Mar Rosales. Bona amiga, dramàtica i sensible. Si obro el calaixet de la teua tauleta de nit, o si miro la teua tauleta de nit, Temo me fa esta pregunta avui, què trobaré? Aquí que paguen un fill. Si m'ho he de dir? Bueno, si vols dir-ho. Mocadors, perquè tinc molta al·lèrgia. Un carregador. Moltes joies. Vale. I un succionador de clítoris. Díselo! Bueno, escolta, una s'ha d'entrenar, no parlàvem de tècnica. Exacte. Que no havíem de comentar-ho. Què fas quan ningú te veu? Parlar sola, a totes hores. Pega voltes, no? Què dius? Pega voltes, monòleg extern. Un pla ideal de cap de setmana. Una cervesa amb els amics, perquè mai ho tinc. Això d'estar aquí i allà. Si poguessis dir-li una cosa a la Montse de fa 10 anys, què li diries? Ets vàlida sola. Esta pregunta me mata sempre. I un lloc preferit de les Terres de l'Ebre? Les arrosses de Roquetes. Bueno, estimades, com sempre, drama is in the house. Gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos. Mos veiem destapades, no en carregadors, en succionadors, la configuració que vosaltres vulguéssiu, perquè si algo tenim clar és que som estupendes així, tal qual, tal i com som. Som. Ara ja aquí l'egocèntrica. Mos veiem al pròxim capítol de Varietés a les cantonades.